1.200 fallers es donaren cita ahir en la celebració del mig any faller que va organitzar Junta Local Fallera en les instal·lacions del pàrquing Enrique Chulio. L'acte va consistir, com és tradició, en un sopar popular de Torrà. Bueno, pues el formato de l'acte és més o menys similar a lo que venia fent-se els últims anys. És una torrà popular on venen totes les comissions falleres, fem la torrà, sopem i després tenim un poc de festa, per més menuts, per més majors i pues, un poc de convivència entre les comissions. En setembre la gent té ganes de falles. L'aforo que tenim previst per avui és d'unes 1.200 persones, que està molt bé perquè són dates de bodes, de viatges, de tal, entonces, ens donem per satisfets en aquesta afluència. I realment sí, les falles tenien moltes ganes de tornar a tindre aquest acte entre els actes de lo que és el programa Faller i de fet ens han respost molt bé. Ara esperem que la nit passi pues, en bona harmonia, que ens ho presenteix molt bé i que eixca molt bé l'acte. Molts són els fallers que s'animaren a participar en aquest acte que l'any passat no es va poder dur a terme pel retall de subvenció per part de l'Ajuntament i que en edicions anteriors tampoc s'havia pogut dur a terme conjuntament per les inclemències meteorològiques. Ahir el temps acompanyà els fallers en esta festa a l'aire lliure i tots mostraren les seues ganes i il·lusió de que es reemprenga l'activitat faller en la ciutat. Pues estem així fent la torreta, nosaltres som pocs fallers, però han vingut, un 95% de la comissió ha vingut a la torreta i passant-nos-ho pues, de categoria, en companyia dels altres fallers, fent la torreta i deixem un rato sopar. La nostra falla, en mitja falla, ho vivim un muntó. Som molta gent jove i lògicament pues, sempre venim així, ni una excusa per reunir-nos, anem a reunir. I en mitja falla pues, és una forma per reunir-nos en mitja, encara que la setmana que ve és la nostra proclamació. Però bé, aquesta data pues, per nosaltres és molt important. Ens reunim tots, som gent jove i ja està. Un grup de fallers de cada falla s'encarrega de cuinar l'embotit per als fallers de la seva comissió. Nosaltres fem el sopar, estem ara, hem ficat el carbó per fer la brasillà i tirar-li que ja tenen fam. I l'harmonia que tenim tots els fallers, la unió que tenim tots, això dona gust, juntar-nos tots junts. Sobretot el companyerisme que n'hi ha. Després passa el que passa, però tots ens portem bé i bé, molta harmonia i molt bé. Tots destacaren l'ambient de germanor que es viu en este acte on els fallers es retroben després del parèntesi estival. A partir d'ara comença el calendari faller de proclamacions i presentacions i s'intensifiquen les activitats organitzades per Junta Local Fallera. Des de la Comissió de Treball de la Junta Local portem 6 mesos parlant del que anem a fer, del que volem fer i ara toca fer-ho realitat. No? Este és el primer acte, avui han començat també les competicions esportives, totes les setmanes a partir d'ara anem a tindre competició esportiva i els actes fallers comencen i ja no paren. En un mes estem fent presentacions i ja és hora de que les falles pues, tornen a prendre els carrers de Cullera, que al final a la gent també li agrada. La gent està acompanyant a muntó i m'alegre molt perquè com a president novato estic molt content de que la gent participi en aquest acte perquè per a mi el mitjà faller és molt important per a la comissió del Montgrè i tota la vida ha sigut i l'any passat que no va poder celebrar ho hem agarrat avui amb un toganetes. L'ambient este de les falles a mi m'encanta i aquest ambient és espectacular. Per mi és espectacular, és el que li fa falta a Cullera. Ambient de gent jove, gent que s'arrima a la festa, que faci la festa més gran, perquè en este poble és el que necessita. La festa i el bon ambient s'allarga fins ben entrada la nit.